Hola a tothom, benvinguts a un nou diàleg de l'ANACS, avui dedicat a Josep Pla i als 100 anys de la publicació del llibre que el va convertir en escriptor, Coses vistes, publicat l'any 25, i per organitzar aquest diàleg vam pensar que era una magnífica idea convidar en Francesc Montero, que és el director de la Fundació Josep Pla Palafrugell. Ell és director de la Fundació i, a més, és professor associat del Departament de Filologia i Comunicació de la UDG. En l'àmbit acadèmic està especialitzat en l'estudi del periodisme literari català de la primera meitat del segle XX i sobre l'impacte cultural i literari de la Primera Guerra Mundial a Catalunya. Entre altres llibres, ha tingut cura del recull de textos molt celebrat per crítica i públic, de Pla, Fer-se totes les il·lusions possibles i altres notes disperses, publicat a Destino l'any 2017, i va publicar el volum Manuel Brunet, El periodisme d'idees a l'ull de l'huracà, publicat a Afers, a València, l'any 16. A més, també ha participat en l'edició de volums especialitzats com El teatro de la guerra, cronistes hispanos en la Primera Guerra Mundial, ha publicat el 19 a Comares, A Civil War of Words, The Cultural Impact of the Great War in Catalonia, Spain, Europe and Latin America, publicat el 2016, y Cosas vistas, cosas leídas, la edad de oro del periodismo literario en Catalunya, Espanya i Europa, el 2014. A més, ha publicat exposicions i s'encarrega, com he dit, de dirigir la fundació, i vam pensar que era una gran idea portar-lo i que ens expliqués una mica què és el que feien, quina és la vigència del llegat de Pla i què s'ha fet o què es fa per actualitzar-lo, no? A l'hora d'organitzar la conversa vam pensar que seria interessant fer 4 blocs diferents, començar pel bloc de coses vistes, no? Vinculat, evidentment, a l'exposició, però també al primer. T'he perdut, Guillem? Sí. Eloi? Ara. No sé si els altres ens senten. Sí, o si em sentiu a mi? No, a tu Ara, sí. ara em A mi sí. sentiu? Ara em Ara, sentiu? ara sí, Ara. Eloi. Ah, sí. M'he quedat en el I bloc. crec Ens que hem quedat en el... m'han quan trucat i explicaves el primer bloc. s'ha desmuntat tota la història que tenia organitzada. Just ha entrat la trucada. En fi, primera part, ho heu sentit, que la primera part la dedicarem a coses vistes, Sí. que és el llibre, i l'exposició que la Fundació ha fet per celebrar els 100 anys de la publicació. La segona part, la construcció de l'obra de Pla, no? L'evolució i la construcció de l'obra de Pla. La tercera part, dedicada a la marca Pla, què passa amb Pla quan mor, i com es patrimonialitza la figura de Pla. I la tercera, o la última part, perdó, la dedicarem a parlar de l'actualització i la vigència del personatge. I alguns dels conflictes que Pla genera com a personatge històric i una figura important i rellevant dins de la cultura eh, catalana. En fi, jo crec que podem començar des d'aquí i després deixarem, evidentment, un quart d'hora, 20 minuts o el temps que sigui necessari al final per si hi ha preguntes o si hi ha comentaris. Francesc, quan vulguis, la paraula. En primer lloc, moltes gràcies a la NACS, a la North American Catalan Society i a l'Eloi per convidar-me, perquè realment és un plaer, és un goig veure alguns amics aquí i d'altres de professionals que feu aquesta feina a l'altra banda de l'Atlàntic i que és molt encomiable i que necessitem molt. Vull dir que en aquest sentit, moltes gràcies per ser-hi. L'altre dia ho comentàvem amb l'Eloi quan ho preparàvem, que jo crec que d'alguna manera la figura de Pla està situada i que no caldria tampoc remarcar-la. És a dir, és un escriptor que comença a publicar el 1925, com sabeu, morirà
a Palafrugell el 1981 i que entremig publica més de 120 títols, entre els quals hi ha 2 projectes d'obra completa, en el qual un és el que avui dia d'alguna manera ha quedat consolidat, que és aquell de Cobertes Vermelles de l'editorial Destino. Crec que tothom coneix la figura de Pla, segurament l'heu llegit o heu sentit a parlar d'ell, Quadern Gris i molts altres llibres que el destaquen. Però sí que voldria, d'alguna manera, explicar o començar justificant a partir dels 100 anys aquests de coses vistes. No? D'alguna manera, no és un llibre qualsevol. I el que voldria començar per aquí és precisament que 100 anys després segurament ens hem adonat del per què no és un llibre qualsevol, sinó que té una importància que fins i tot quan preparàvem l'exposició i als inicis, quan la pensàvem, no ens imaginàvem tot el que ens sortiria. En aquest sentit, el que vull dir és que és un llibre que trenca esquemes i que encara avui dia ens els trenca a nosaltres quan el situem en el conjunt de l'obra de Pla l'any 25 és un escriptor, és un projecte d'escriptor encara. O sigui, la Coses Vistes és el llibre que el converteix en escriptor. I d'alguna manera és un periodista conegut. Podríem dir, malgrat que segurament sigui agafat molt pel broc gros, però podríem dir que d'alguna manera era una esperança blanca, no? Era algú en qui tothom hi tenia dipositades unes expectatives en un moment en què a Catalunya no s'està fent novel·la. O sigui, sortim de la crisi del noucentisme, hi ha una crisi de la novel·la perquè a Catalunya no s'estan fent novel·les i tothom espera que Josep Pla serà un d'aquests autors que ajudarà a recuperar el gènere. I per què tothom posa esperances en Pla? Doncs perquè o sigui, Josep Pla des del 1920 ja està publicant a la premsa. I per tant, en un moment en què el periodisme es consolida com a fenomen de masses, Pla és una figura important. És un jove periodista que està a París, que a més després viatjarà per Alemanya, després serà a Itàlia, Anglaterra, però que és un periodista molt particular, perquè és capaç d'explicar una entrevista amb els polítics francesos, però entremig col·locar-hi una narració de Palafrugell. I en aquest sentit això trenca molt els esquemes del que d'alguna manera s'estava basat en el periodisme i fa que generi unes expectatives. Què passa amb aquest llibre? Doncs que, com farà sempre Pla d'alguna manera respon a una expectativa, però trencant-la. O sigui, en comptes de publicar una novel·la, publica un llibre que és molt singular, que és completament diferent del que més o menys esperaven. No sé si l'heu pogut veure, perquè s'acaba de reeditar també per part d'Edicions Destino. És un llibre que està format per 4 parts. Una primera part que són descripcions de paisatges i de personatges, de Palafrugell, de Girona, de Barcelona. Una segona part que hi ha uns articles de cuina, una tercera part que hi ha uns capítols de novel·la, que són les narracions, i una quarta part que són retrats. Si heu llegit una mica de Josep Pla o coneixeu una mica la seva obra, us n'adoneu que en realitat aquests gèneres, són el que Pla continuarà treballant tota la vida. I resulta que en aquest primer llibre ens els trobem ja prefigurats. Evidentment, el 1925 ningú sap què farà Pla després. I jo, a dia d'avui, crec que l'únic que sap què farà després i que ho té molt clar és el propi Josep Pla. O sigui que amb aquest llibre ja projecta tot el que farà més tard. I és un llibre, per tant, que no compleix amb l'expectativa de la novel·la, que s'estava esperant, però, en canvi, ofereix totes unes possibilitats de prosa literària que en aquell moment ningú s'esperava. I, per tant, obre un camí molt nou. Obre un camí que acabarà sent molt coherent. En aquest sentit, segurament la gran sorpresa és aquesta, la coherència de Pla al llarg de tota la seva obra. No? Com pot ser que amb un llibre als 28 anys, un llibre que ell comença dient els meus amics m'han forçat a escriure'l, jo no volia, amb aquesta falsa modèstia que ell després sempre en farà gala, doncs resulta que et trobes amb que el projecte literari ja hi era. I això després justificat. Llavors, per què havíem de dedicar una exposició a Coses Vistes? Perquè en realitat aquest llibre és l'embrió. És d'alguna manera, és seminal respecte a tot el que vindrà després. I per tant no és un llibre qualsevol. És el primer llibre de Pla, però
quan repassem trajectòries d'escriptors, sovint el primer llibre no és rellevant, no és significatiu, perquè després els camins canvien, van d'un lloc a l'altre. En el cas de Pla, és ja una fita que marca tot el camí que vindrà tot després. I el dia de la inauguració de l'exposició deia no dedicarem una exposició a cada llibre de Pla, no acabaríem, perquè el 2025 ja n'hauríem de fer dues d'exposicions, i això no ho farem. Però aquest tenia una rellevància especial. I llegit 100 anys després, semblaria que és un llibre que t'hauria de caure de les mans al costat de tot el que va produir Pla després. I te n'adones que hi trobes un Pla molt fresc, un Pla molt desimbolt, molt descarat, i que això t'ajuda a veure també una evolució i a situar-te en un moment determinat, amb tot un món de possibilitats que Pla es dedica a explorar. Per això aquest llibre és tan important en aquest moment, no? Una dictadura de Primo de Rivera, una situació de tensió en la literatura del moment esperant novel·les, d'alguna manera una literatura condicionada que no sap més ben bé cap allà on acaba d'anar, que Carles Riba, que Josep Carner, que Joan Estelric, que Creixells, que Segarra, es pregunten com ho hem de fer per tenir més novel·les, com hem de fer per renovar el gènere novel·lístic i la narrativa, i et trobes amb que en Pla fa aquest llibre. Vull dir, no sé si t'he contestat, Eloi, Sí, però vull dir... um, No. se'm sent bé? Sí. Sí, No, a mi m'interessava la qüestió de l'exili, perquè crec que és un element interessant que aquest llibre el publica des de França i es Exacte. publica en una editorial nova que s'inventen, ell busca diferents editors, no troba exactament amb qui el vol publicar i no sé de quina manera la política, el context polític, tu has esmentat un moment la dictadura de Primo, però no sé de quina manera aquest context polític pot condicionar o acaba condicionant el llibre o com és el llibre, perquè ell diu en algun moment i en alguna de les cartes diu jo vull traieu tot el que sigui polític, no? Correcte. No sé, si podries dir parlar una mica d'aquest vincle entre literatura i política i que és un joc que ell farà durant tota la seva carrera, no? És un joc d'equilibri. No sé si és Sí. una bona manera de dir-ho. Sí, i precisament jo crec que en aquest moment, en Pla, com que s'està dedicant al periodisme, necessita o vol en el llibre literari, quan fa literatura, treure la política, és a dir, desmarcar-se d'aquesta significació. El que passa és que després farà una sèrie de retrats en els quals hi ha alguns personatges molt vinculats a la política, com per exemple Joan Estelric, i això apareix en l'última part del volum. Però, clar, Pla no pot controlar el procés del llibre perquè ell està a París o a Itàlia o en aquest cas a Londres. Llavors, però té aquesta obsessió per controlar-ho. O sigui, no para d'escriure cartes i vol un editorial. O sigui, en realitat el que fa és promoure una editorial, que és Edicions Diana, que és Ignasi Armengou, perquè li publiqui els seus llibres. O sigui, es funda una editorial que Pla mateix ja l'ha anticipat i s'ha posat a fer-ne propaganda des de la premsa. Abans de que hagi nascut l'editorial, ell ja publica articles a la premsa dient crearem aquesta editorial, farem llibres barats, volem llibres que no siguin pedants, i el que volem és acostar la literatura al públic. En el pròleg, fins i tot, acaba dient que calen llibres dolents, no? que calen llibres que la gent no llegeixi, no? però que n'hi hagi. Sap que cal un llibre comercial. Se'n faran dues edicions i se'n projectarà una tercera al cap de molt poc temps. I amb el que deies de la política, crec que Pla té aquesta obsessió. És a l'hora de construir el llibre, vol presentar-se com a escriptor. O sigui, és conscient que s'ha de presentar com a escriptor i, per tant, s'ha de despolititzar perquè la vessant política on la treballarà més és a través del periodisme. I, malgrat que el llibre siguin textos reelaborats, en bona mesura ja publicats en premsa, són els textos menys polítics. I el que és curiós, que això a vegades la gent no ho sap, és que Pla ven el llibre a 3 editorials diferents. O sigui, ja d'entrada, això serà una constant en la seva vida. Vull dir, negocia el llibre amb Ventura Gassol, amb Joan Estelric i amb Ignasi Armengou. I el ven a tots 3 i després li demana al seu amic Alexandre Plana que li resolgui la papereta. Perquè veu que qui aposta realment per ell és Ignasi Armengou. I no oblideu, dels 9 llibres que publicarà Edicions Diana, crec que són 3 o 4 són de Pla. Si no m'equivoco, 4 són de Pla. És una editorial pensada per publicar Josep Pla i d'altres. Però Josep Pla és el buc insígnia
d'aquesta editorial. És el que sustenta tot el negoci. I a partir del moment que Pla no continuï, no doni rendiment, que es busqui altres editors, l'editorial desapareixerà. O sigui, l'editorial té una estructura mínima, perquè es ven a la llibreria italiana, els exemplars, la redacció, en fi, és tot molt, molt agafat amb pinces en aquell moment, però Pla té molt clar que vol publicar amb una editorial que faci llibres corrents perquè la gent els compri, llibres comercials. I això també, després, si vols, Eloi, en podem parlar, però això serà una altra de les seves constants. O sigui, els llibres han de ser comercials, els llibres s'han de vendre. Val? O sigui, Pla ha de vendre llibres i vol vendre llibres tota la vida. Encara en ven. Eh, Exacte. el llibre té un èxit rotund, no? De crítica i públic. Com has dit tu, s'esgota la primera edició en molt pocs mesos, se'n fa una segona, se'n projecta una tercera que no acabarà sortint, en Carner escriu una crítica super elogiosa, tothom està feliç de que finalment Pla s'ha decidit a escriure literatura. I m'agradaria que parléssim una mica com a partir d'aquest primer llibre Pla comença a sincronitzar, o és capaç de sincronitzar-se amb les èpoques que va vivint, perquè el primer llibre el publica el 25 i l'últim mor el 81 i fins al final acaba publicant 39 volums de l'obra completa i fins l'últim, no sé exactament quan, però fins al final escriu, no? I és capaç com de sincronitzar-se i passar per moltes èpoques diferents i sempre sent capaç de sincronitzar-se. No sé si podries parlar una miqueta d'aquesta construcció, no? Aquest projecte d'obra que ell sempre té al cap des del principi, com tu has dit molt bé al parlar de coses vistes, i com això li permet passar per les diferents èpoques que li toca viure. És a dir, Pla, de partir de l'any 25, es converteix en un fenomen. Val? Podríem parlar de fenomen Pla en vida perquè tot el que faci generarà interès. I, per tant, ja té lectors. Ja té lectors que el segueixen a la premsa i que el segueixen a les pàgines dels llibres que va publicant. Hi ha una qüestió, però, curiosa, que és que Pla se sincronitza amb el seu temps, però sent un outsider. O sigui, precisament muntant una aparença i publicant d'una determinada manera en què el que no vol és seguir els corrents del temps. O sigui, intenta trencar els esquemes d'allò que s'està fent sovint a Catalunya. En canvi, el que li agrada molt és importar models. O sigui, llegir el que s'està fent a fora i, per tant, intentar, d'alguna manera, acostar el que s'està fent a Europa en el seu moment i acostar-ho al lector, que això no vol dir que ell ho adopti com a mètode literari o com a forma literària pròpia, sinó que ell espigola d'aquí i d'allà i té un projecte individual seu construït a partir del jo. O sigui, una mirada, que és el Josep Pla, que mira, que observa, que no inventa, sinó que narra allò que veu. Com que el projecte es constitueix a partir de narrar o explicar allò que veu, i Pla, per exemple, té alguna frase com que és que l'escriptor té una responsabilitat total davant de l'època que li ha tocat viure, Pla es dedicarà a descriure el seu món. Però no és una descripció neutra, malgrat que ell expressarà en diversos moments i en diversos llibres que ell passeja un mirall i prou, que ell no decideix, que d'alguna manera és un passejar sense rumb i sense objecte. En realitat, Pla és molt conscient de què està seleccionant i què està triant. I si bé als anys 20 i 30 la seva obra forma part del seu projecte personal i, per tant, als anys 20 i 30 trobem unes formes literàries totalment lliures i literatura de viatges, retrats, una biografia, un llibre com La vida de Manolo contada per ell mateix, que és un llibre completament diferent, és una biografia escrit d'una manera molt singular, les cartes meridionals, fins que a finals dels anys 20 ens trobem amb una implicació política molt més gran. És quan fa l'aposta per Francesc Cambó, quan hi ha el periodisme parlamentari a Madrid, i per tant hi ha una fase molt més polititzada. Que curiosament, es trenca amb la Guerra Civil. I aquí, després de pensar-hi, te n'adones que Pla, en aquesta sincronització que deia l'Eloi, el que fa és ajustar-se
i intentar donar a la seva obra una dimensió col·lectiva. Això a veure si em sé explicar perquè no sé si és senzill. Crec que Pla fins al 1939, o fins al 1936, perquè el 36 al 39 és un parèntesi, fins al 1936 té un projecte individual. Té un projecte de ser ell el millor escriptor en llengua catalana i va per lliure. A partir del 39 és conscient que les circumstàncies que viu la cultura catalana, la repressió que viu, requereix un compromís diferent, un compromís col·lectiu. I el que és curiós és com continuant fent el mateix, Pla continua fent el mateix, descriure paisatges, persones, viatges, etc., li dona una dimensió col·lectiva. I aquest és el matís important. Pla podrà recuperar llibres que havia publicat abans de la guerra, però a través del pròleg, de canviar el pròleg, de canviar determinats continguts, els va actualitzant perquè tinguin sentit en el seu moment, perquè el lector entengui. I llavors el significat global de l'obra canvia. Si als anys 20 i 30 es tractava de descriure una Catalunya i una Europa del moment, als anys 40 i 50 es tracta de descriure una Catalunya i una Catalunya, un Empordà, una Catalunya, que ja no existeix. I, per tant, es tracta de començar a fer memòria. En aquell moment, per denunciar la repressió i la catàstrofe de la guerra. I a mesura que vagi avançant això als anys 60, que continuarà descrivint aquest món, el to passarà a ser cada vegada més nostàlgic. Així com Pla no era un autor nostàlgic, als anys 60 comencem a trobar, si bé no una nostàlgia, el lector dedueix una nostàlgia. Perquè Pla evita sempre la nostàlgia, però és el lector el que veu que aquest món ja no és el món del present ni és el del passat immediat, sinó que comença a ser un passat, un paradís perdut de joventut. I al final és aquest paradís perdut de la joventut que és el paradís perdut de la cultura catalana. Perquè Pla aconsegueix englobar a la seva obra tot aquest sentiment col·lectiu. I aquest és un matís que ho aconsegueix continuant publicant els mateixos llibres. El cas més paradigmàtic és el de la Guia de la Costa Brava. La Guia de la Costa Brava el publica l'any 40 amb un objectiu determinat, que és descriure una Costa Brava que ja no existeix en un temps immediatament anterior a la guerra. Però en farà 4 edicions i sempre hi posarà un pròleg en el qual anirà actualitzant. I l'última edició ja contempla l'arribada del turisme, o sigui, els estralls del turisme. Per tant, ja no és la Costa Brava dels anys 20, sinó que és la Costa Brava dels anys 20 en tot aquest procés d'evolució. Quan publica el viatge en autobús i després publicarà el viatge a la Catalunya Vella, està recuperant, o sigui, el viatge a la Catalunya Vella recupera un llibre de l'any 42, que a la vegada recuperava uns articles de premsa de l'any 27. Quan Pla publica els articles de premsa l'any 27, vol descriure Catalunya. Quan això ho recupera l'any 42, està mostrant una Catalunya i afegirà apunts, detalls sobre els desastres de la guerra. I quan el publiqui després a Destino, aquest sentit de denunciar una repressió, una catàstrofe i uns estralls de la guerra, a poc s'han anat perdent i tornem a explicar, o sigui, en aquest sentit ara sí que hi ha una mena de descripció d'un passat més antic. No sé si m'he explicat bé. Sí, perfectament, em sembla. Després veurem les preguntes. Però jo volia basar-me en aquesta mena d'etapes que has explicat. La primera seria més un projecte personal, convertir-se en un gran escriptor, ser un dels grans escriptors de la literatura catalana, contraposat al model noucentista, tot i que exactament aquesta oposició aquesta és qüestionable. La segona etapa, que és el projecte resistencial, ell té la sensació que s'ha de posar al servei de la preservació d'aquesta cultura. No sé ben bé si és que no existeixi o té la sensació, perquè el que explica el pròleg del meu país, a la de Selecta, o algun altre pròleg que explica aquesta sensació. Té la impressió de que s'està perdent o hi ha un interès en que aquesta cultura quedi desdibuixada. I jo crec que existeix, però potser considera que està en perill. D'aquí la seva tasca col·lectiva o posar-se al servei d'aquest compromís col·lectiu que tu deies. I potser, no sé si tu identifiques també l'etapa que comença cap als 60, que potser és una altra etapa que tu has dit més nostàlgica, que és finalment el personatge de Pla més
que ha acabat estant més incorporat a l'imaginari col·lectiu. No sé si estàs d'acord. La gent associa més a Pla el senyor que va amb la boina i el bastó, el mas, que no surt d'allà, que parla amb els pagesos. No sé si identifiques també aquesta última tendència, que és la que ha acabat sent la que ha quedat, i per què creus que això ha estat així, en lloc de potser la figura més resistencial, més política, més vinculada al compromís col·lectiu. No sé per què creus que això ha estat així o si hi ha hagut alguna raó en particular. Primera, la pregunta té la seva cosa, però crec que per un costat queda fixada la imatge de partir dels anys 60 perquè hi ha una editorial que és Destino, que publica una obra completa i que li dedica a més perquè té un setmanari abocat a això, a intentar projectar una determinada figura de Pla. I per tant, com que és, a més és l'últim, i a més en aquell moment, Pla inicia un procés d'endreçament de la seva obra. Vol fixar-la. O sigui, això que havia estat fent, doncs, té 69 anys quan comença l'obra completa, sap que està al final de la seva vida i, per tant, és la seva oportunitat per endreçar i per fixar. Hi ha un punt, hi ha una idea de fixar una mena de mosaic, una mena de mural de la cultura catalana del segle XX, no? De la realitat catalana del segle XX. Perquè Pla és conscient que ha estat un segle XX convuls, ell ha viscut dues guerres mundials, una guerra civil, en fi, el conflicte per la Guerra Freda, totes aquestes circumstàncies les ha viscut i creu que és el moment d'endreçar-ho. El per què no ha quedat el pla anterior, jo crec que aquí hi ha una qüestió, que és que estem parlant de que Pla publica en català i segurament ens calia una certa distància per valorar tota aquesta feina. És a dir, en un moment en el qual la repressió és ferotge, que hi hagi... O sigui, no hi ha gaire lloc per matisos. Val? I Pla és un autor assenyalat, estigmatitzat, col·labora a Destino, va donar suport als franquistes des del primer dia fins a l'últim de la Guerra Civil i, en certa mesura, això no li perdonen. Ha passat massa poc temps. I, a més, quan comença a publicar Select, publica uns llibres, però d'alguna manera és molt recent. Però fixem-nos, hi ha alguns escriptors que comencen a adonar-se'n de que Pla està duent a terme una operació de recuperació del públic lector. I en aquell moment jo crec que no es podia valorar certes coses. Segurament, si Pla no hagués fet l'obra completa, o sigui, no s'hagués mort Josep Maria Creuset, i ara aquí fem aquí una ucronia, però si no s'hagués mort Josep Maria Creuset i hagués pogut continuar, segurament sí que valoraríem tot aquest període. Però al morir-se Josep Maria Creuset i quedar aquest projecte interromput als 60, s'obre una nova etapa. I s'obre una nova etapa en la qual aquells joves empresaris, emprenedors que volen modernitzar el país, que no han viscut tan directament la guerra, perquè potser eren molt joves, però que ja comencen a ser influents, poden adoptar el personatge de Pla. En canvi, i Pla s'hi pot acostar. Estic parlant de la generació, per exemple, de Max Kanner, de Joan Fuster, que són 25 anys més joves que Pla. Fuster, per exemple, reconeix una carta a Vicenç Llorca de Castellà a l'exili, diu, escolta, és que la gent llegeix en català gràcies a Pla. Però això ho diu amb la boca petita, diu, és que no podem... O sigui, jo t'envio una ressenya per publicar un llibre, per publicar una ressenya d'un llibre de Pla a l'exili i no li volen publicar, perquè Pla és un autor maleït, malgrat que Catalunya està fent molta feina. Serà quan hagin de passar aquests anys que comenci aquest procés de reorganització de la cultura catalana i especialment de consolidació de la no normalitat, però sí que de la presència pública, que això a partir dels anys 60 és molt més clar, amb iniciatives en català que poden tenir projecció, que d'alguna manera Pla comença a deixar de ser aquell autor tan maleït i per tant els joves s'hi poden acostar una mica. En els anys 40 i 50 això era inviable. Pla d'alguna manera estava massa connotat políticament i a més, des de la distància, des d'avui, sí que podem veure determinats moviments que feia Pla des de dins, però en aquell moment era impossible acabar-ho d'entendre. Des de l'exili de quaderns del 7, Clàudia Ametlla el que fa és dir, escolteu, és que la revista Destino publica coses sobre cultura catalana, encara que sigui en castellà, i això hauríem de valorar. Se li llancen a sobre. Li diuen de tot. Que què s'ha cregut? Que són tots uns traïdors. Vull dir, ja és massa recent. Hauran de passar 10, 12 anys i en aquest sentit a vegades perdem de vista la necessitat d'una certa distància històrica.
Hi ha una cosa interessant sobre el que dius, que és que passa tant de temps en aquesta construcció de la seva obra que de vegades oblidem la qüestió física. Això passa amb els autors. No som conscients de que la gent es fa gran, que potser perd una mica de Frescor. frescor, que no és capaç de sincronitzar-se tan fàcilment com ho va ser en el passat. Clar, a Pla estem parlant d'una obra de més de quasi 60 anys. Llavors, no sé si també el fet de que aquesta darrera etapa, que és l'etapa que quedaria quedant més de la que la gent recorda, que és la de la entrevista de Soler Serrano, d'aquest pagès que fuma para buscar adjetivos i tots aquests, no? Aquestes frases que tots recordem. No sé si també el fet de que ell fos una persona que es va deteriorant físicament afecta una mica en a pèrdua d'aquesta urgència o la vigència de la seva literatura. Fixa't que és una cosa d'alguna manera de pendular, no? És a dir, a més obra, i per tant més projecció de l'obra als anys 60, com més ferm és el projecte de Destino d'obra completa, més gran és Pla. Amb la qual cosa, més projecció pública i ell físicament cada vegada està pitjor. I a més, ens trobem que a partir dels 70 i tants anys, Pla ja no és un actiu polític. Com podia finals dels 50, 60, Pla obria portes. I més endavant, Pla ja és un home físicament que comença especialment a partir del 75 una franca decadència. L'entrevista de Soler Serrano crec que és del 73, no, perdó, del 77, allà encara està bé, però tots recordem les ungles brutes, el de Esto usted lo corta, i ens anem a menjar, i aquestes coses. Eh, la imatge pública de Pla, que acaba fixada i que encara avui dia hi ha gent que el recorda, és la o sigui, és un home gran, és un home vell, i per tant, físicament hi ha un declivi. El que passa és que coincideix amb el moment de màxima projecció. És quan hi ha tots els instruments per projectar la figura de Pla. I llavors, evidentment, l'obra queda, que és el que a vegades ens trobem, no? El Pla es produeix un fenomen curiosíssim, i això us ho explico perquè a la Fundació ens ho expliquen, eh? Hi ha gent que ve i recorda amb nostàlgia i com un honor que Pla no els va deixar entrar o que els va fumar escales avall del mas. O sigui, que van anar a trucar a la porta per demanar-li que els hi dediqués un llibre i que els hi va dir que ni pensar-ho, que s'anessin, i la gent t'ho ve i t'ho explica. A mi en Pla no em va deixar entrar i em va engegar, perquè la figura acaba quedant en un pedestal i, per tant, es construeix una imatge pública que arriba que queda entronitzada i al mateix temps que físicament queda cada vegada més degradat. I això en un moment en el qual Pla encara se l'assenyala, i evidentment hi ha la famosa polèmica del Premi d'Honor, però que a Pla no li poden reconèixer els honors. I la qüestió és que l'honor li arriba pel públic. És el públic el que el reconeix. És la gent. Només al final de tot arribaran al reconeixement institucional. Mm. Jo voldria parlar una mica d'això, aprofitar per passar al següent bloc. Ell té consciència de la preservació de la seva obra. Ell és conscient de que ha fet una obra important i que s'ha de preservar, i ell mateix crea la Fundació Pla l'any 73. Tu em corregeixes si m'equivoco amb les dates. Quan ell està viu, ell no mor fins al 81, ell és conscient de que aquesta obra s'ha de preservar i fa la fundació. Com deies, mor al 81, i m'agradaria que parléssim una mica de com Pla es converteix en una marca i de la qual les institucions o els polítics se n'aprofiten i de quina manera se n'aprofiten. No sé si podríem parlar una miqueta d'això. Sí. Aquí, per entendre-ho, és fonamental adonar-se'n que Pla... Si Pla no tingués lectors, això no hauria passat. Pla continua tenint lectors. L'obra completa es continua venent. Penseu que se'n venen 5.000 exemplars per subscripció. O sigui, Josep Vergés sap que cada llibre que publica l'envia, ja en té 5.000 de venuts. És una barbaritat en llengua catalana. A banda dels que es puguin vendre a llibreria. Clar, imagineu-vos, això fa que també l'obra completa sigui tan extensa perquè hi ha un interès també comercial en aquell moment. La qüestió és que Pla es preocupa del seu llegat
ja es preocupa del seu llegat quan encara no està acabat, eh? O sigui, l'està construint, encara l'està acabant de modular i ja es preocupa d'aquest llegat. Però això no hauria tingut recorregut si Pla no hagués mantingut els lectors. Pla passa un petit purgatori d'uns 10 anys, des de la mort fins als anys 90, principis dels 90, i el que hi ha és una consciència en aquest moment per factors diversos, per coneixença de l'alcalde de Palafrugell, ho dic així perquè és així, per coneixença de Pla de l'alcalde de Palafrugell, que en aquell moment era president de la Diputació, etc, consideren que Pla és un actiu del territori. Se n'adonen que han d'associar la marca Empordà a Josep Pla, que han de construir Palafrugell dins de l'Empordà a partir de Pla. I per això donen suport a la Fundació Josep Pla. O sigui, la Fundació Josep Pla, que havia nascut donant una biblioteca que havia acollit la Biblioteca de Palafrugell, als anys 90 se n'adonen que Pla és un bon reclam per posicionar Palafrugell dins la marca Empordà a dins de Catalunya. Palafrugell, Empordà i Costa Brava. I llavors hi ha uns polítics que aposten per la Fundació Josep Pla. Però aposten per la Fundació perquè la Fundació és l'instrument per visibilitzar Josep Pla. I d'alguna manera som els dipositaris d'aquest llegat per dinamitzar-lo. I llavors es comença aquest procés de construcció de la marca Pla que culmina l'any 97 amb l'any Pla que desborda totes les expectatives. L'any Pla és un autèntic fenomen, és els primers dels anys literaris i genera una marca. Aquesta Costa Brava de postal, aquest turisme que volem de qualitat, que li agradi el territori i el paisatge, qui millor que Pla perquè ho expliqui. Qui millor que afegir una frase de Pla per descriure-ho, no? I és molt efectiu. O sigui, ens n'adonem, encara avui, que la gent, quan va mirar el paisatge de la Costa Brava, hi veu el paisatge de Josep Pla. O sigui, els lectors de Pla, quan miren un paisatge, estan pensant en el que ha escrit Josep Pla, que se sobreposa al que està veient. I en aquest sentit, l'amplitud de l'obra de Josep Pla afavoreix que cadascú pugui trobar-hi el seu pla. És un dels reptes que tenim, i ja després si vols ho comentem, però és un dels reptes que tenim com a fundació, donar resposta a les inquietuds i interessos de la varietat i diversitat de lectors de Pla. Però en aquell moment, als anys 90, és molt interessant com es consolida la Fundació. La Fundació obre al públic el 2000, però portaven 8 anys consolidant-ho i el que fa és ratificar la necessitat de tenir un espai obert, visitable, una porta d'entrada a l'obra de Josep Pla. I llavors la Fundació rep aquest encàrrec de dinamitzar un llegat, no? Mantenir el llegat i dinamitzar la lectura, continuar-lo mantenint com un autor viu. Abans deies, Eloi, encara publica Pla, i és així, vull dir, i encara es llegeix, i encara es ven. Dintre d'aquest procés, podríem dir que el 2000 hi ha aquest moment de creació de la Fundació Pla en el sentit que té una seu visitable. El 2012, el 2010 es constitueix la Càtedra Pla i jo diria que el 2024 hi ha una nova fita quan tenim aquesta biografia de 1.500 pàgines que ha venut la bestialitat de 18.000 exemplars, que és una barbaritat. I és la biografia? La biografia de Xavier Pla titulada Un cor furtiu, vida de Josep Pla, ha venut 18.000 exemplars. Sortir l'any passat. Va sortir l'any passat i ocupa 1.500 pàgines. Esclar, només s'entén amb un fenomen Josep Pla i diríem que la cultura catalana segurament només hi ha el cas equiparable com si diguéssim no tenim un equipament, un espai i un autor tan popular des del punt de vista de descripció del paisatge. Jo crec que en aquest sentit el fet que tothom pugui discutir, perquè a mi m'agrada més això, i que alhora és un autor viu, perquè encara se'l continua discutint, perquè encara se'l continua esmenant, encara hi ha qui el continua estigmatitzant. I això alimenta el debat. I aquest debat, en certa mesura, és positiu. Parlaves de l'aposta institucional als 90, la creació de la marca Pla, de quina manera les institucions coopten la figura de Pla per vendre a Catalunya i aquesta mena de posar-lo al servei de la marca Empordà o de la marca Costa Brava, que això la figura de Pla se'n beneficia, però també, en certa manera, m'agradaria que parléssim de quina manera a la Fundació, més enllà d'acollir la biblioteca i d'estar potenciada gràcies a les institucions, desenvolupa el centre de documentació.
que em sembla que no n'has parlat i que potser hem parlat una mica de que Pla és un autor que segueix venent i que és un autor que encara es llegeix, parléssim una mica de quina manera la Fundació també fa una tasca per intentar propulsar la figura dins del món acadèmic i el vincle, no? Establir una mena de vincle entre l'acadèmia i la societat. No sé si podries parlar una mica també d'aquesta tasca de la Fundació. Sí, i a més, enguany és molt oportú perquè precisament l'exemple de Coses Vistes és una demostració palpable i feliç d'una comunió d'interessos, no? O sigui, nosaltres tenim la biblioteca de Josep Pla, però també tenim el centre de documentació. O sigui, tenim els 5.000 llibres de Pla, consultables, que els que tenien a la seva biblioteca, però guardem tota la producció de Pla i els seus manuscrits i el seu epistolari i altres documents. Això és un material indispensable per poder alimentar els estudis. O sigui, som el centre de documentació i, per tant, som el centre de referència perquè tothom que vulgui treballar pla, nosaltres ens hem de preocupar de tenir-ho. Tenir-ho, explicar que ho tenim i posar-ho a disposició. En aquest sentit, ha sortit la reedició de Coses Vistes perquè s'ha pogut consultar el manuscrit original de Coses Vistes, comparar-lo amb els llibres posteriors, consultar cartes, documents, etc. I la Fundació Josep Pla d'alguna manera aglutina aquesta relació també amb els hereus per posar a disposició tot això i relacionar-ho amb la universitat. La universitat, l'editorial i la Fundació Josep Pla s'ajunten i intenten anar a la una amb aquestes iniciatives. És importantíssim el centre de documentació per tota la documentació que engloba, però a més perquè intentem també fer projectes d'aquest tipus divulgatius que deies. Ara us ensenyaré un cas, que és el que vam publicar el 2023, que és joseppla.digital.cat. No sé si el coneixeu, però és el portal que vam publicar que aglutina tota la producció periodística de Josep Pla. Me'n vaig al portal un segon, que ara m'ha quedat aquí. No és aquest. Ara, un segon, que com que me'n queda Ara. Aquí. Aquest és el portal, suposo que el veieu. Sí, perfectament. Sí. Aquí veieu els articles de Pla en les capçaleres que va publicar, llocs citats i persones citades. Aquí algú hi pot navegar, podeu navegar, però aquí hi ha un cercador. I el cercador és el que és el més interessant, perquè podeu buscar per paraules dins el títol, però també podeu buscar per llocs. Si ara, per exemple, busco Nova York, em surten totes les vegades que apareix Nova York, ordenats per capçalera, per any, que podeu ordenar 229 articles de 12 capçaleres que contenen el topònim Nova York. Si, per exemple, busqués Barcelona, i cerco, no només podeu buscar això, sinó que després podeu buscar tots els llocs de Barcelona citats en els seus articles. O sigui, per espais i així. I el mateix podríem fer-ho si, per exemple, busquéssim Rossinyol, doncs com a personatge, ho trobem també en noms de persona. Quin Rossinyol estem buscant? Perquè a vegades pot haver-hi coincidències. Busco Santiago Rossinyol. I a més ens hem dedicat a etiquetar les formes amb les quals apareix Rossinyol. Aquest és un cercador públic, obert, joseppla.digital.cat, i que us encoratgem a buscar-hi. És un complement de primer ordre per entendre la cuina de Pla. Els textos que abans s'havien publicat en forma de llibre, etc. Aquesta eina ens va permetre precisament rastrejar tots els materials que havien estat publicats anteriorment a Coses Vistes en premsa. Aquí teniu la línia del temps, podeu buscar per data, per lloc de redacció, es poden buscar obres citades també, les seccions de la capçalera, per idiomes. Ens adonem que Pla, per exemple, també va escriure en italià, no? I trobem un article abans dels 40, però si després ho eixamplem, doncs trobem algun article, etc. És una eina importantíssima que posem a disposició, que és divulgativa. El que volem és... Però aquí darrere hi ha una feina ingent de la relació entre centre de documentació i universitat, per poder anar desgranant, i això requereix aquest finançament de recerca i universitari. En aquest sentit, la relació que tenim amb la Universitat de Girona i amb altres universitats catalanes és important
per poder anar desenvolupant aquests projectes, però aquest és un exemple molt evident i crec que amb bon resultat de posar a disposició del públic eines que estimulin la relectura, la lectura i els estudis. És una eina important per treballs finals de grau, treballs finals de màster, tesis doctorals i fins i tot pel gran públic. Ens trobem amb gent que ens diu jo abans al cap de setmana decideixo on vaig i miro si el Pla ha escrit algun article o alguna cosa sobre aquest lloc i m'ho llegeixo abans d'anar-hi. És un complement als índexs de l'obra completa. Magnífic. L'última part, m'agradaria que parléssim una mica de l'actualització i la vigència del llegat i quina és la tasca que vosaltres feu des de la Fundació per fomentar o per visibilitzar el llegat. I alguns dels problemes, que crec que potser és la part més interessant, que us trobeu. O sigui, Pla és tu ho has esmentat abans, no? El Pla és un autor que genera certa controvèrsia, depenent de quins temes. És un personatge que ha estat llegit de diferents maneres al llarg de la història. M'agradaria que parlessis una mica d'alguns dels problemes. Comencem pels problemes i després ja parlarem de les coses meravelloses que feu. Però alguns dels problemes o conflictius que heu hagut amb els quals heu hagut de negociar per tal de projectar una imatge o per tal de vindicar o de visibilitzar el llegat. Penso en dos temes, però n'hi haurà més segur i potser després a les discussions algú parlarà alguna mica a les preguntes. Penso en el masclisme, per exemple, no? Penso en la guerra, tu has esmentat, no? Els seus vincles amb els franquistes. Com gestionem aquests temes i com aconseguim negociar o fer-ho part del personatge i tot i així que sigui, vindicar la seva vigència. No sé, si em pots parlar una mica d'aquests temes o de les Aquí dificultats torno, d'actualització del personatge. Te'n puc parlar perquè ho tenim relativament fresc, acabem de renovar l'exposició permanent fa un any i precisament vam haver de fer un procés de revisió dels continguts i del discurs sobre Pla que teníem i, per tant, teníem la necessitat d'actualitzar aquest discurs. I aquí torno una vegada més a la necessitat d'una certa distància temporal. És a dir, jo quan vaig començar a col·laborar amb la Fundació Josep Pla fa 20 anys, segons quines coses eren molt delicades d'abordar. El tema de la guerra, perquè hi havia persones que els seus pares han estat afusellats, hi havia hagut conflictes i, evidentment, era un tema molt, molt, molt candent. És cert que a partir del 2000, a partir de la llei de memòria històrica, tot això realment ha canviat i per tant, l'òptica ha començat a canviar, s'han publicat molts estudis perquè, d'alguna manera, hem pogut començar també a desgranar destriar el gra de la palla i incorporar també les aportacions de la dreta catalana, que és el segment en el qual hem d'englobar Pla. Pla, per poder-lo explicar, necessitem explicar-lo en el seu context i necessitem saber. I, per tant, primer hem hagut de fer una feina molt important d'entendre i d'abordar i de conèixer molt millor el període i l'època. Pla no va ser l'únic franquista de Catalunya, del 36 al 39, hi va haver molts altres. I el que nosaltres reivindiquem és l'actuació de Pla del 39 en endavant. És a dir, del 39 en endavant, quan Pla trenca amb el franquisme des del punt de vista tan directe, comença aquest procés de compromís amb la cultura catalana. Pla mai deixarà de ser català, ni sentir-se català, ni catalanista. El que passa és que no és un catalanisme republicà. I aquí això ens ha costat. És a dir, havíem d'entendre que, evidentment, Pla, és que no era republicà, el 31 ja no ho era. Per tant, el 36 era natural que no fos republicà. Perquè ja no ho era el 31. I perquè la imatge, o sigui, el record que tenen és de la dictadura de Primo de Rivera, que és un militar que s'ha posat al comandament i que durant un temps intenta posar ordre i després se'n va. Aquesta és la projecció que fan. I, a més, Pla és de dretes. És que això ho hem de reconèixer, és que el que no podíem fer era falsejar el personatge. Havíem de dir, no, és que Pla és un autor de dretes, és un propietari rural, i per tant és impossible que connecti amb els anarquistes, amb els comunistes i amb els republicans. Si no entenem aquest punt de partida,
No podem entendre l'actitud de Pla del 36 al 39. I entenent-la, llavors ens adonem que, és clar, el 39 Pla es troba en una disjuntiva. O sigui, Pla no està tan compromès políticament com per convertir-se en una revista amb el règim, perquè Pla és més escriptor que una altra cosa. I com que és escriptor en català, i aquí arriba el concepte que en Guillem també coneix i que jo he fet servir moltes vegades, del vencedor vençut. Ha vençut ideològicament una guerra, però des del punt de vista personal, cultural, professional, ha perdut. Ha perdut perquè no pot escriure en català. I ho hem d'explicar d'aquesta manera, intentem explicar-ho d'aquesta manera. I per això a la nova exposició, per exemple, posem el carnet del CIFNE, del carnet del Servicio de Información del Frente del Nordeste d'Espanya. Perquè hem d'explicar què estava fent Pla l'any 36 al 39, però hem d'explicar també què feia del 31 al 36 per poder entendre després. A l'hora d'abordar, què ens n'hem adonat? Ens n'hem adonat que necessitàvem entendre, que necessitàvem saber i que des del coneixement podem precisar molt més. Podem ser molt més fins i matisar. En un moment com l'actual ja podem entrar en els matisos. 20 anys enrere, 30 anys enrere, ja no parlo de 50 anys enrere, era blanc o negre. O estaves en un bàndol o en contra. Avui dia, aquesta distància, tots els estudis que tenim, nosaltres ens hi pugem a cavall per poder utilitzar-los per entendre. No volem salvar ningú i creiem que la millor manera és posar-ho sobre la taula. Si optàvem al segle XXI per amagar tota aquesta faceta, no, aquesta faceta, com que és conflictiva, no la toquem, ens la saltem, fem una abstracció i del 36 al 45, doncs no parlem de res. Home, no, aquí hi ha 10 anys, els hem d'explicar perquè passen coses i molt importants. I amb el tema, per això optem per explicar-ho, i amb el tema del masclisme, curiosament, i això és, no és curiós, és així, és un tema molt més vigent pels estudiants, per les noves generacions, que no pas la guerra. La guerra cada dia importa menys. L'actitud de Pla durant la guerra ja els queda molt lluny. En canvi, que Pla fes 60 homenots i no fes cap d'onassa, això és indignant. Això és motiu de cancel·lació per part de les noves generacions. Aquí què hem de fer? Explicar-ho. De nou, explicar-ho. Pla és un home del seu temps en què la dona, malauradament, en aquell moment, no tenia la presència pública que es mereixia. Nosaltres ho diem, Pla forma part d'això, i per això no va publicar cap donassa. I les seves lectores el criticaven per això, perquè tenia moltes lectores que li demanaven que publiqués donasses. I Pla s'hi nega. Nosaltres, com a institució de la Fundació Josep Pla, a mi m'agrada? No, però canviar l'obra de Pla. O sigui, jo he d'explicar quina obra és, però tampoc tinc per què enaltir una cosa que avui dia considero que Pla podria haver estat més hàbil o podria haver tingut una mica de marge. Com a institució dipositària de la missió de mantenir viu el llegat de Pla, precisament el que no podem fer és bunkeritzar-nos o intentar blanquejar-lo. La millor manera d'explicar-lo i de mantenir-lo viu és que pugui alimentar aquest debat i que puguem criticar o mostrar que no estem d'acord amb alguna cosa que va passar. Però això no vol dir que Pla sigui menys bo. És que Pla en aquell moment va prendre les decisions que va voler. I com a últim apunt, això ho podem fer perquè la figura de Pla està prou consolidada. En un determinat moment, en aquest purgatori que comentava dels anys 80 i 90, no podies criticar la figura o d'alguna manera esmenar-li la plana perquè no estava prou consolidat. A dia d'avui, això és necessari, perquè demostra major vivesa, major complexitat, major humanitat, més profunditat del personatge, i que ens continua interpel·lant al segle XXI. O sigui, si Pla continua sent llegit també és per això, perquè continua alimentant debat. I per acabar, llavors vaig a la part positiva, això s'ha de conjuminar amb el fet d'organitzar activitats que satisfacin els interessos del públic lector de Pla, que és un públic general. I això vol dir activitats divulgatives que vagin més enllà de llegir un llibre. Lectures participatives i comentades. Rutes literàries. La ruta Josep Pla és la primera ruta que es va fer a Catalunya. La primera ruta literària que es va fer a Catalunya és pionera. Va complir fa 32 anys. I encara avui dia es manté amb un èxit espectacular. Vermuts literaris, jornades de que la gent pugui venir a consultar el centre de documentació i ajudar-nos a catalogar papers, o sigui, sessions de crowdsourcing, o sigui, jornades participatives. Hem de fer Pla el més desacralitzat possible i el més proper.
Ara bé, és molt divers. Us ensenyo només un petit detall perquè m'agrada, o sigui, si em permeteu ensenyar-lo, que és com, perquè entengueu la varietat de gent que hi ha. Us ensenyo una, un exemple de un lector de pla que viu a Palafrugell i que això que us ensenyo, ara quan el carregui, és... on està? Aquí. Veieu això d'aquí? Intentaré posar-ho en pantalla sencera. Algú reconeix què és? Sembla un Josep Pla, tatuatge. unes Sembla... barques. És un tatuatge. Sí, sí, sembla. És un lector de Pla que es tatua la seva cara eh, i que ens va dir que encara n'havia que en volia tatuar-ne una altra. La varietat, diversitat de perfils de lectors de Pla és Però ingent. No això pots entendre'l. no ho paga la fundació, no, això, suposo. No, Això no, ho això paga... no ho hem pagat nosaltres. Quan fa uns anys, fa 12 anys, la Fundació Josep Pla va organitzar una iniciativa que va punjar un mural a davant de la Fundació amb una façana molt, molt grossa que diu "De vegades penso en Palafrugell". El "de vegades" l'artista el va posar en B alta, el "vegades", perquè volia denunciar que Pla feia moltes faltes i que quan Pla recordava amb molt mal record de l'escola. Va ser una resposta furibunda que va sortir a la premsa de tot el país, però era el naixement de Twitter. Es va generar una sèrie de memes que tenim penjats com el mur de les lamentacions, que malauradament ara és com la frase és molt dolenta, en el context actual, però en aquell moment una quantitat de memes espectacular de vegades i la gent que explicava coses en relació a Pla. Tothom es fa seu Pla. I això és curiós i interessant. Gràcies, Francesc. Jo crec que podríem deixar al públic o a la gent que ha vingut a escoltar-te si volen fer-te alguna pregunta o tenen alguna cosa que els hi agradaria, no sé, comentar. Digues, Roser. Hola, bé, en primer lloc, moltes gràcies perquè jo sóc lectora de Pla, com gairebé tots aquí, probablement de tota la vida i el continuaré llegint, però he après moltes coses que no sabia i que tu m'has explicat. Ho podem relativitzar tot segons el context. Això ja ho sabem, i el context és importantíssim, és vital. Ara bé, quan dius que la guerra cada dia interessa menys, que sé que és veritat, fins a cert punt s'entén per aquest motiu, pel context, pel pas del temps. Passat aquest punt, ens fa reflectir que això és una fallida cultural des del meu punt de vista. És a dir, és perquè les escoles potser no fan la seva feina, potser les famílies no fan la seva feina, pel que sigui, els estudiants no estan exposats a la història i a la literatura per fer-los entendre l'enormitat d'aquesta guerra. Aquest és un punt. I després l'altre punt també de tema contextual és que també podem justificar el masclisme, la misogínia de Pla d'acord amb el seu temps. I això també fins a cert punt és cert, però fins a cert punt no s'aguanta, perquè ja en el 19 hi havia autors, i autors espanyols, que és dir molt, que havien posat la dona al centre de la seva obra. Aquests personatges femenins poden ser criticables, ens poden semblar desplaçats o insuficients, però ja ho havíem fet. I ho havíem fet des d'una actitud de respecte per a la dona. I entre els catalans, Narcís Oller, Segarra, etc., ja trobem alguna donassa per aquí i per allà. Hi ha alguna dona que potser és dèbil, però que rep un tractament respectuós i exhaustiu o complet. Per tant, jo no disculpo en Pla en aquest sentit. Crec que, Jo tampoc, crec que tot i que al seu moment pot explicar en part com tractava la dona, amb un intel·lectual de la seva categoria no és enterament justificable. Estic completament d'acord perquè el que d'alguna manera, o sigui,
el context ens ajuda a trobar alguns arguments que contribueixen a entendre una determinada posició, però no la justifiquen. És a dir, Pla és totalment injust amb Rodoreda, amb Víctor Català, amb moltes altres dones que l'admiraven, o sigui, la Víctor Català l'admirava i Pla és injust. I aquí hauria de dir que segurament Pla és fins i tot més injust amb una altra qüestió. Pla acostuma a ser injust amb la resta d'escriptors del seu temps. Sí. Perquè, d'alguna manera, aquí hi ha una qüestió de competència, hi ha una qüestió d'ego. Sí. I, per tant, és sagnant contra Segarra. Totalment injust. Mastelric, l'homenot, en fi, i aquí hi ha una qüestió de competència. Pla es presenta, vol fer presentar-se com ell el millor a vegades, i a vegades penses, ostres, el llegeixes i dius, ostres, home, aquí no calia, és totalment injust i injustificable, jo crec que és injustificable, l'oblit deliberat, totalment deliberat, de determinades figures públiques que es mereixien totalment, més que fins i tot algun altre homenot, el fet de ser-hi. Però com que ell fa un projecte, en aquest sentit, no, si el tinguéssim aquí davant li podríem discutir, però ara no podem. I en relació amb el tema de la guerra estic completament d'acord, perquè precisament ens pertoca continuar posant el tema sobre la taula. El que volia dir és que cada vegada ens costa més explicar la dimensió de la catàstrofe. O sigui, necessitem més temps, més elements per explicar perquè les noves generacions ho entenguin, quan 25 anys enrere tothom ho entenia sense necessitat de tantes explicacions. Sí. I aquí, quan ens hi trobem, és que hi arriben pel cinema, no? Han vist sèries o coses i, per tant, tot molt esquematitzat, tot molt simplificat, i ens costa cada vegada més, ens requereix més temps. Però ho hem de fer, perquè és que el que no podem fer és perdre aquesta memòria. Perquè és que és un Sherlock legacy, no? És d'aquells que t'arriben malgrat que tu no l'hagis viscut, no? O sigui, les conseqüències de la guerra encara avui dia són vives i presents, encara que no hi hagi sobrevivents. Però continuen, traspassen generacions. Però em referia a això, quan dic que no interessa, dic que ens costa més esforç i temps explicar-ho. Quan el problema està que sovint no el tenim, però no per això hi hem de renunciar, o sigui, hi hem de dedicar i hem de trobar les estratègies més ràpides. El que em referia també és que quan nosaltres posem allà un carnet d'espia del CIFNE, una persona de 70 anys connecta directament. Un estudiant de 20, ja no vaig a d'institut, dic de 20, no el sap interpretar. Li hem d'explicar. Em referia a això. Gràcies. Gràcies, Roser. Algú més? Té alguna cosa per afegir? Algun comentari? Voleu fer alguna pregunta per en Francesc? Jo tinc una última cosa, si vols. No cal que ens allarguem massa perquè ja ens passem de les 10, però m'agradaria parlar d'algun dels problemes que té la projecció del llegat, i tu ja havíem parlat de quins són algunes de les... Hi ha coses positives, no? Que és, per exemple, el fet de que podeu reivindicar el plaer de la vida lenta, la connexió amb el paisatge, que crec que són coses meravelloses del personatge que us serveixen per potenciar la seva figura. Però també, per exemple, de quina manera la llengua, la limitació que suposa la llengua, ha suposat un impediment per projectar la figura internacionalment. No sé si pots parlar una mica d'això per acabar. Això és clau. És a dir, Pla és un escriptor català, la seva obra està molt poc traduïda a l'anglès, també al francès, és a dir, té traduccions a moltes llengües, però mínima i parcial. Pla és un escriptor català i el gruix dels seus lectors és a Catalunya i és en català. El que passa és que necessitaria més traduccions i que un posicionament internacional de la figura de Pla. El fet que Pla sigui un autor català i, per tant, de Catalunya, i sense un suport d'un estat a darrere que pugui projectar, etc., evidentment això condiciona. És a dir, no és Vargas Llosa, i, per tant, en aquest sentit, hi ha una dificultat. I em podríeu dir, home, però Rodoreda sí que la coneixen internacionalment. Sí, exacte, esclar que sí. Però segurament és l'única de Catalunya quan tenim una nòmina molt àmplia. El fet que no hi hagi traduccions és complicat. S'ha de dir que des dels Estats Units s'han fet molt bona feina. Tenim El quadrant gris, La vida amarga i Aigua de mar en anglès, traduïts per Peter Bush, i també el fantàstic llibre de Joan Ramon Resina, que volia introduir la figura de Pla en el context anglosaxó. Però, esclar, són exemples a dins un mar de coneixement i de competència en el món del llibre.
I, per tant, en aquest sentit, tenim aquesta dificultat, és una limitació. Per un costat, el sentiment català de pla li genera una adhesió molt àmplia a Catalunya i entre el món catalanoparlant, però segurament l'assignatura pendent és continuar treballant perquè, a més, això és una feina de formigueta. És una feina de formigueta i que hi han d'apostar les editorials. O sigui, és trobar, els traductors han de trobar editorials que vulguin apostar per l'autor i que després en vulguin fer projecció. És real clara, que hi és. La llengua condiciona, claríssim. Gràcies, Francesc. No sé si algú vol dir alguna cosa, afegir... Només vull dir una coseta, si em permets, Eloi. Sí, per Estem favor. a la vostra disposició per si els vostres estudiants volen fer treballs finals de grau, de màster, ens poden escriure, ens podeu escriure a vosaltres i estarem encantats de donar-vos suport i ajuda. Si no, volia acabar sense dir això, que encara que ens separi un oceà, avui dia podem estar molt a prop. Moltes gràcies, Francesc, per les teves indicacions, paraules, comentaris i ens has il·luminat una mica el personatge i crec que tothom ha quedat bastant satisfet amb el diàleg, així ho espero. Moltes gràcies a tots per ser-hi i ens veiem al proper diàleg. Moltes gràcies. I quan vulgueu a Palafrugell. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Gràcies a tots. I gràcies, Eloi. Gràcies, Bob.